Som BC80 Marca Elvira, una empresa de reformes i instal·lacions representada per un equip de gent jove, dinàmic i consolidat, format per instal·ladors, paletes, fusters, pintors, tots compromesos amb la feina i l'atenció i servei al client. Marca Elvira es constitueix fa uns 20 anys, oferint treballs d'instal·lacions i manteniment a empreses i particulars, i mica a mica ha anat ampliant el cercle fins a poder oferir un servei integral, tant tècnic com de gestió. A BC80 Marca Elvira donem solució i resposta a les necessitats de tot tipus de client. Cuines, banys, instal·lacions, serveis, idees, són paraules usades normalment entre nosaltres. Soles o barrejades constitueixen la base de tot projecte i nosaltres ho fem realitat, des de la idea inicial fins a la coordinació total de l'obra. En tot treball, nosaltres mateixos ens hi sentim còmodes, donant una solució exclusiva, ajustant-nos i donant forma a les intuïcions de qualsevol que ens vingui a veure. A la nostra botiga, aquí al centre d'Igualada, a la travessia Sant Sebastià, disposem d'un espai exclusiu, dedicat al mobiliari de cuines i banys, amb una exposició avantguardista i càlida, on cuina i sala d'estar s'uneixen en una perfecta simbiosi. Ens trobem a la Marta de BC80. Escolta'm, Marta, jo com a veïna teva em trobo que constantment la gent que passa per aquí davant em diuen «I aquí què fan? Què venen? Cuines o xocolata?» Mira, aquí és la pregunta que sí, realment ens fa la majoria de gent. I venem les dues coses. A l'estar aquí tan a prop del centre se'ns va ocórrer la idea de barrejar el món de la xocolata amb el món de la cuina. Són dos mons que són molt uniformes i es complementen molt bé. Vam estar parlant amb gent i a través de Cacau s'empaca doncs oferim ara la possibilitat de que puguis degustar i comprar productes de xocolata de qualitat. Cacau s'empaca és una firma de xocolata que cuida molt bé la xocolata des del procés de la recol·lecta de les faves fins a la presentació. És xocolata de qualitat, sense conservants ni colorants. I llavors la gent pot venir a degustar la xocolata o al mateix temps veure la cuina i el funcionament de la nostra empresa. I si vull fer una reforma, com ho haig de fer? Mira, normalment tant una empresa com un particular ve aquí i amb una idea. Normalment la idea que porta ja el client actualment, com que veiem tele, veiem sèries de televisió, veiem revistes, ve amb una idea una mica ja preconcebuda. El problema és que cal adaptar la idea o el que ha vist a casa d'un amic o d'un familiar a casa seva, que no sempre és fàcil. Llavors prenem mides, mirem ben bé una mica, ens intentem adaptar a les necessitats i al gust del client i llavors comencem a escollir els materials i procedim ja a anar a casa o a l'empresa a començar els treballs. I reformeu qualsevol tipus d'espai? Sí, qualsevol tipus d'espai ara actualment és reformable. Què ens trobem ara actualment? Que els pisos són petits, la gent que vol reformar no té un pressupost molt alt i llavors ens hem d'adaptar a l'espai petit per ubicar-hi el màxim de coses que el client necessita col·locar. Llavors això és un treball de pensar com ubicar, a l'hora de fer la distribució és més complexa que una obra nova que ho ubiques en funció ben bé del gust del client, però bé, ho estudiem tot, racó a racó, cada part que el client vol personalitzar, doncs tot ho personalitzem i ho fem ben bé al gust del client, sempre orientat per nosaltres. I en el món de la cuina, quina seria la distribució ideal? Mira, actualment a les cuines hi ha diverses distribucions, en funció de l'espai, en funció de les necessitats del client, en funció de les coses que té el client a col·locar-hi. La típica cuina és en forma lineal, una línia recta, i allà ho ubiquem tot. La zona de cocció, la zona d'aigua, la zona de neteja. Llavors hem de vigilar molt la capacitat dels calaixos i dels armaris per aprofitar el màxim d'espai, perquè normalment són cuines relativament curtes, petitones, i per tant s'hi ha d'ubicar-hi tot. Llavors intentem jugar amb mobles baixos i mobles alt, tipus vitrina o armaris fins dalt al sostre, aprofitant al màxim l'espai que disposem. També hi trobem una altra distribució, que seria amb cuines una mica més amples, amb dobles línies, o sigui, amb dues línies separades per una distància que ens permeti obrir els calaixos i les portes fàcilment i vigilant també una mica la disposició dels electrodomèstics, que tot quedi a mà i recollit.
Això és professionalitat, Marta? Els hi pots dir als nostres telespectadors de Més Igualada per tu on es trobeu? Mira, nosaltres estem aquí al centre ben bé d'Igualada, al costat de la plaça de l'Ajuntament, a la travessia Sant Sebastià. Ben bé és el cor, el rovell d'Igualada. Hi ha aparcament molt a prop i estem ben bé al centre, ben bé al costat de l'Ajuntament. Escolta'm, Marta, m'està tentant aquesta xocolata que es pot tastar? Ui, tant. Amb el vostre permís... Us convido a la travessia Sant Sebastià número 6, a BC80. És un plaer.